lliga de gossos i després plantar-lo. El somni etern de l'Anglaterra rural. Ostres, Cristina, seria massa pel coco si ens muntéssim una orgia en un lloc com aquest. A tu què et sembla, Nil? Ara precisament no en tinc gaires ganes. I tinc molta feina. Amb tu no, ets un pervertit. Merda, ja volia dir amb una nena que estigués ben bona, que estigués a punt per fer manetes i alguna cosa més. Ni pensaments d'això. Mira, ja he llaurat aquest tros i ara el sembraré. Aquest rotllo de l'autosuficiència és massa ric. Nosaltres plantem les llavors. La natura les fa créixer. Ens les mengem. I altre cop, nosaltres plantem les llavors. La natura les fa créixer, ens les mengem. I tornem a plantar les llavors. La natura les fa créixer i ens les mengem. Calla! És depriment. El que pot passar sense còmics i sense sabates camperes. Ho podem fer créixer, això? No, no podem pas. L'essència del teu pla queda reduïda a les llavors i això és espantós. No pot ser. No, Rick, no entens el somni etern de l'assumpte de veritat. No ho entenc, no. Nosaltres plantem les llavors, d'acord? La natura les fa créixer, ens les mengem i... Calla d'una vegada! Au, va, aixeca't, Nil, tenim molta feina a fer. Nil? Nil? Déu meu, he matat un hippie. He matat un hippie i ara m'ho faran pagar. Oh, no! Segur que el Vivian ho dirà tot i m'enviaran a la presó. I allà el senyor Gros, que és amic dels guardians, em violarà. Cremaré el cos. Cremaré el cos. Crema! Oh, merda, és mala sort que el Nil estigui moll. Crema! Hola. Hola. Em dic Mick i aquest Tess. Tot bé? Sí? Hauríem portat en Harry, però no en coneixen cap de Harry. Per curiositat, vostès no són policies. No, no som polis. Esclar! Perdona, hem vingut per això dels fems. Fems? Sí. Sí, home, porqueria. Sí? Els hem de descarregar al teu jardí. Ara escolteu-me els dos. No sé qui ha tingut la brillant idea de fer deixar una cagada de 2 tones a la meva porta. Tu mateix. Hem pensat que ho podries necessitar per tapar el hippie que has assassinat. És molt simple. Sí, enterreu-lo, però no és un hippie, és un follet del jardí que se m'ha posat entre cames. Quin pilot de merda! No és un follet, és un hippie que acaba de matar. Us juro que ha matat un hippie. Au, vinga, calla! Vaja, aquesta és la filera de verdures. Oh, m'agrada. Ja veig que ha arribat el fertilitzant màgic. Fantàstic! Ara ja som autosuficients en això del fertilitzant. Ara aquí penso. On és el Nil? Sí, on és? I això que li vaig dir que si no sembrem les llavors, la natura no pot fer-les créixer i no en podrem menjar, Ha migrat, sí. I ha dit que us digués que no el veureu mai més. Doncs s'ha descuidat una sabata. I també s'ha descuidat un peu al marxar. És un imbècil. Sí. De fet, ja m'ha semblat que coixejava. Espera un moment, Rick. Si dius... Oh, no. S'ha fet de nit. Ostres, tens raó. Apa, doncs. Bang! Boing! És l'hora d'anar al llit. Sort que en Rick només em va estabornir, oi? Uau!
Hola, hola. Qualsevol que ho hagués vist hauria pensat que era una inversió negativa de la realitat. Carai, allò semblava una inversió negativa de la realitat, oi? Sí, una mica. Tenia raó. Hola, hola, hola. Uau! Enric em va plantar. Jo era la llavor. Enric em va sembrar. La natura. Esclar. Rick! Rick! És la veu de la consciència que et parla. Calla, calla! No em diguis que calli, ets un perfecte idiota. Sóc la teva consciència. Digues, oi que tu vas matar el Nil? No vaig ser jo. Van ser el Vivian i el Mike que ho van fer i penso confessar-ho. Ells no ho van fer, ets tu qui ho va fer. Escolta, tu de quina banda estàs? De la teva segur que no. Doncs vés-te'n del meu cap, porc! Intenta-ho aviam si pots. Rick, digue-li a la teva consciència que no cridi tant. M'agradaria dormir una mica. Què et sembla, jutge Mike? Que és un porc. Jo crec que podríem penjar-lo. Però sóc el poeta del poble, el portaveu d'una generació. Els nens em busquen per trobar la inspiració. Oh, poeta del poble, no et moris! Ens suïcidarem si et mors. Abans ens despullarem i serem totes teves! No esperar amb els teus somnis humits. Pervers! Hauries d'estar mortificat per les culpes. Ho estic, ho estic. Oh, Nil! Nil! Tu que no menges pernil! Si et pogués tornar a veure! Hola, Rick. Hola, Rick. Hola, Rick. Ei, Michael! Vivian! El Nil ha sortit de la tomba com els zombis! Sí.